Hola, mosseguis. Us vaig explicar un petit truc molt interessant que permet que utilitzem el sistema amb diverses fonts de sortida d'àudio. Per exemple, podríem estar enviant l'àudio cap als auriculars interns del Mac i cap a un sistema Bluetooth o una altra interfície USB que tinguéssim connectada. En aquest cas, per exemple, nosaltres ara ho fem servir per mirar, jo i la meva dona, una pel·lícula, cadascú amb uns auriculars diferents, cosa que si fem servir aquells duplicadors de senyal de jack estèreo sempre acaben trencant-se i falla algun dels canals i sempre estàs toquetejant perquè soni bé. La manera de fer-ho és la següent. Mireu, tinc aquí uns Sennheiser Bluetooth connectats, estan connectats, i ara el que vaig a fer serà llançar l'aplicació Audio Media Setup. Aquí tinc tots els meus dispositius, hi ha diverses cosetes. Si dono aquesta creueta d'aquí baix, faig afegir un multi-output device, que suposo que en castellà i en català és alguna així com dispositiu multisortida o dispositiu multisalida. I aquí el que dic, mira, la sortida serà la sortida del sistema i el MM100, que és el dispositiu Bluetooth. D'aquesta manera estic aquí. El Drift Correction suposo que deu ser sincronitzar si estem ficant vídeo i àudio a la vegada, perquè el Bluetooth té un petit lag i llavors el que fa és que si estàs veient una pel·lícula doncs et faci aquesta correcció. Llavors és bo posar aquesta correcció i ja ho tenim, està creat. Ara l'única cosa que tenim que fer és, aquí on posem a les preferències de sistemes això, triem a sortida el multi-output device que acabem de crear, i si jo ara llenço el iTunes, doncs podríem agafar i començar. I ara tinc el trasto que està sonant per als auriculars i per a l'àudio intern de l'ordinador, per tot arreu. Doncs rock and roll i a disfrutar-ho.